crec que ahir Pere Aragonès va escenificar el seu compromís amb l'ordre que porten temps demanant els representants de l'IBEX i de la monarquia a Catalunya. Abans ho deia Màrius Carol. Jo entenc que un president de la Generalitat ha d'anar a actes que moltes vegades potser no li agraden, on es diuen coses que no agraden, faltaria més. És el president de la Generalitat. Ara, que Aragonès hagi acceptat que la primera trobada amb Pedro Sánchez després de mesos sigui en el marc d'un acte organitzat per l'IBEX per condecorar l'amo de la vanguardia, que és un grande d'Espanya perquè Juan Carlos I així ho va decidir. Que Pere Aragonès hagi d'aplaudir un discurs com el de Javier Godó, que lloa als Borbons, una família corrupta, jo crec que no té a veure amb el paper institucional d'un president de la Generalitat, perquè una cosa és governar per tothom i una altra és lloar al Conde de Godó, a la Vanguardia, a l'IBEX i a totes les estructures monàrquiques. I ara sí que acabo. Per a què anem a votar massivament contra la monarquia si després els nostres representants van als actes a aplaudir i a riure-li les gràcies a la monarquia, a l'IBEX? No havia de ser una Generalitat republicana i d'esquerres. Ostres, estem aplaudint els monàrquics de dretes.